Avui sí que ja tenim dades més significatives i més reals, per tant hem pogut convidar en Blai, el cap dels Mossos d'Esquadra, l'Ignasi, el cap de la Policia Municipal, i en Jordi Roure, doncs, el coordinador de la Creu Roja durant aquestes festes. Doncs que les festes del Turà han anat bé, que gràcies a que el temps ens ha ajudat hem pogut fer tots els actes previstos i totes les entitats i associacions doncs, també han pogut fer les seves activitats que han programat durant l'any. Hem anat rebent notícies, no?, sobre l'app que vam fer doncs, de festes. L'app ha anat molt bé, ha tingut 3.300 descàrregues, aquesta dada encara ens l'han d'acabar de passar, però el que sí que ha anat molt bé és que tots els mitjans anessin coordinats doncs, per inclòs a l'app, doncs, per poder anar notificant aquells canvis d'horari o de lloc de, que hi ha hagut per un incident doncs, durant les festes. Tot ha anat molt normal, tots els actes de dia s'han pogut celebrar, tots els talls de trànsit, totes les afectacions que hi havia, tota la coordinació entre serveis per poder garantir que els actes es puguin fer amb tota la seguretat, doncs ha anat perfecte. Tot el treball d'anys i anys fa que amb les entitats doncs, ja estiguem perfectament coordinats i quan surt alguna cosa no prevista doncs, ho puguem solventar ràpid. I a nivell de seguretat, doncs, la Policia Municipal estem també molt contents perquè potser allò que pugui ser més conflictiu, que seria tot l'oci nocturn, doncs francament trobem que hi ha hagut una millora ambiental que ja els darrers anys s'està notant i que aquest any per nosaltres es consolida i es reforça, de tal manera que bé, en certa manera, tot el que és una llarga nit en el centre de la ciutat, en molts llocs on hi ha concerts, i on bé, en un moment donat, a vegades pot haver una mica d'excés de consum d'alcohol, de substàncies que alteren la percepció de les persones i que pot acabar passant algun fet que pugui ser no desitjat, doncs francament aquest any hem tingut molt poques intervencions d'aquest tipus, poques baralles, poques actes de vandalisme, bretolades, i en aquest sentit doncs, també ambientalment a vegades havíem tingut la visita de gent forània d'un perfil una mica conflictiu que ens feia anar una mica de corcoll. Francament, aquest any, l'any passat, va venir poca d'aquesta gent, aquest any encara menys, de tal manera que entenem que cada vegada és més una cosa popular de la ciutat, el nostre jovent s'ho pot passar bé i el jovent que ve de fora s'adapta doncs, a la bona dinàmica que cada vegada s'està establint més. Per a qual cosa, a manca d'alguna data concreta que pugui interessar, la valoració nostra és molt positiva. L'any passat es van posar 55 denúncies per orinar al carrer, aquest any 53. L'import, 100 euros, està recollit a l'ordenança de convivència. Com hi ha amb la previsió estratègica que es fa de les festes, que tenen una gran quantitat d'assistència, sobretot a les nits i les hores més conflictives, aboquem gairebé tots els recursos a les nits. I aquí seguim una estratègia que jo penso que les festes d'altura, com ha comentat el cap de la policia local, doncs hi ha un canvi important i positiu en la dinàmica de gent que ens arriba a Olot a gaudir de les festes. Val? Històricament ens venien tribus urbanes d'altres punts del territori, inclús de la província de Barcelona, amb un objectiu clar que era buscar el conflicte. I ara aquest any, doncs, els últims anys, doncs, va minvant aquesta tipologia de persones i que les festes es gaudeixen ja amb gent jove, amb ganes de celebrar la festa, amb ganes de venir a gaudir de la festa. Vull dir que la dinàmica i aquest canvi és positiu. No sé quina incidència poden tenir o no, però, òbviament, quan comencem les nits de festa, el que fem és establir una sèrie de controls de seguretat ciutadana a les entrades d'Olot, i això ens ha permès doncs, bé identificar gent que ja tenia antecedents per determinats delictes, o bé, com aquesta vegada, que també hem detectat i detingut a diversos joves perquè venien a la festa i ja portaven alguns telèfons mòbils sostrets en altres llocs de la regió policial de Girona i venien a aquesta festa, bon, suposo que també intentar aprofitar a les festes i poder fer algun d'aquests fets. Ens ha anat molt bé.
A la nit hem concentrat gent de paisà a les hores de més afluència i més problemàtiques, que és de 4 a 7, 8 del dematí, amb gent de paisà, que ens hem coordinat, i la veritat és que la coordinació amb la policia local ha estat excel·lent. Per tant, és en aquesta dinàmica de treballar conjuntament amb la policia local d'Olot i amb les entitats i comissió de festes que també ens ajuden a que les festes segueixin, doncs, aquesta dinàmica de tranquil·litat i la valoració en general ha estat molt i molt positiva. Nosaltres sí que hem anat a l'augment, però ja era previst i ja ho hem estat treballant amb l'Ajuntament en previsió del canvi d'ubicació de l'Hospital d'Olot, que ara en vez d'estar al centre està a les afores, però segons ja els números que havíem fet anteriorment, que teníem un petit augment cada dia, és el que s'ha produït i no hi ha hagut gaire diferència. Nosaltres d'atenció sanitària a la població hem fet 168 aquest any, l'any passat es van fer 120, hi ha un augment sobre el previst. De serveis d'ambulància n'hem fet 28, n'hem fet algun menys que l'any passat, que van ser 31, però d'aquests 28 només n'hi ha hagut 11 trasllats a l'hospital. El resto s'ha atès tot allà, i tots els trasllats que hem fet a l'hospital sempre ha estat per fer proves diagnòstiques, com fer radiografies o altres proves que nosaltres no podíem fer al nostre punt d'assistència. S'han ofertat 140 places de voluntariat per poder cobrir-ho tot, que han vingut gent de diverses assemblees de la província, fins i tot de fora de la província, i hem continuat reforçant amb un servei d'infermeria a la unitat de cures que tenim per les festes, i això ens dona més felicitat a l'hora de fer valoracions, i el que és molt valorat i que ens ha anat molt bé és la coordinació a través de, amb el 061, i ficant una ambulància a disposició del 061 per cobrir tot el que és el clàssic antic, perquè les ambulàncies del 061 no s'hagin de desplaçar al centre i n'hi hagin de deixar el resto de població descobertes, i també la coordinació amb els cossos de seguretat i l'Ajuntament a l'hora de poder treballar. Les actuacions que hem fet més han estat amb ferides, sobretot ferides, contusions, problemes de trauma, és el que abarca la gran part. Que entre ferides i contusions ens aniríem a uns 97 assistències. Llavors hi ha lesions oculars, sobretot el dia de focs, el dia del cosiris, que per algun objecte que entra en els ulls, i problemes d'anulisme i estupefents. En general, en totes les festes només hem fet 23 casos. En problemes d'anulisme, aquest any hem tingut una petita baixa comparat amb l'any passat. Anulisme, problemes amb l'alcohol. No hi ha hagut cap coma etílic, tots han set casos que al nivell d'infermeria han pogut valorar, i una vegada s'ha fet les valoracions se li ha donat l'alta cap a casa, o en aquest cas no hi ha hagut cap trasllat a l'hospital per problemes d'alcohol ni de drogues. A les hores d'entrada a la ciutat, doncs muntem els controls aleatòriament en diferents rotondes i anem identificant determinats vehicles, determinades persones, aleatòriament. Sí que hem identificat gent amb antecedents. Quan els hem identificat, ja saben que automàticament a la sala de Girona queden registrats conforme se'ls ha detectat aquí, i alguns han optat per marxar i alguns els teníem controlats. Això és important. I després hi ha una altra cosa positiva que jo crec que ens ajuda a tots, que és el dematí. Mentre a la tarda, a la nit, quan venia la gent, hem fet controls de seguretat ciutadana per evitar que portin, doncs, el bats de béisbol al cotxe, o que portin, o que ens vingui gent així una mica conflictiva. A la sortida, que és les hores de 6, 7, 8 del dematí, el que s'han muntat són controls d'alcoholèmia a les sortides. Ens ha anat molt bé, ens ha anat molt bé, perquè la veritat sí que s'ha fet molta prevenció, i hem tingut relacionat amb les festes, sí que hi ha hagut dos accidents a l'A26 de gent que va esperar que s'acabés el control per poder agafar el vehicle. Per tant, penso que això és una lectura positiva de que com a mínim s'ha intentat prevenir i invertir en la seguretat de la circulació, tant de la gent que l'està, els usuaris normals, com els propis conductors que podien conduir sota els efectes de l'alcohol. La percepció ha estat molt bona dels anys respecte de l'any anterior, que també era molt bona. Aquest any és molt bona, tant com es pot veure amb consum d'alcohol, com en requeriments que ens han pogut venir d'alteracions de l'ordre públic. I espero, doncs, que l'any que ve, doncs, continuï amb aquesta línia o inclús la puguem millorar. L'hospital, com també era previst,
han baixat el nombre d'assistències respecte a l'any passat i la dada també significativa que ens han donat, que la majoria d'assistències han set de dia, no de nit. I també el que els volia dir és que tenim les dades d'ocupació. Hi ha hagut una ocupació d'un 11,6% més respecte a l'any passat en hotels i pensions i càmpings de la ciutat, i que la nit del dissabte estava l'ocupació al 99%.